ton, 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 ton. Ton, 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 ton. Ton, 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 ton. Yeah! Què tenim avui per dinar? Casoleta. ¿Casoleta de qué? Cuidado. Avui rompiendo moldes, rompiendo esquemas. La hostia. Cisma total. Cisma total. Perquè vos agrada la gastronomia valenciana, cisma total. Rompiendo el concepto. Casoleta de arroz al forn vegana. ¡Oh, habéis oído bien! Os di vegana, yo. Esta és una recepta que em va enviar la meva amiga Cris l'altre dia, ens va enviar algú de WhatsApp i me va impactar, perquè a mi m'encanta l'arròs, i més l'arròs al forn, perquè soc del poble on s'inventa l'arròs al forn. Que tot el món ho sàpiga. L'arròs al forn és de Xàtiva. Punto pelota. Bueno, va. Menos chauvinismo y al grano. Entonces, vos va enviar, Cris, una recepta de arroz al forn vegano. I m'ha cridat l'atenció perquè jo feia molts anys que pensava com se podria fer un arroz al forn sense carn. Quan encara no era vegetariano d'entre setmana, ni res d'això. Ara ja sabeu que soc vegetariano d'entre setmana. Avui és dissabte, però com a nit vaig sopar uns baus, que crec que són xinos, crec, i portaven algo de carn, pues entonces vull dir, pues vull dir arroz al forn vegetariano, que ha enviat la col·lega. Bueno, pues res, ingredients de l'arròs al forn vegetarià. Bueno, cassola no és un ingredient, però és fonamental. Cassola de fang. Compraeta on? En la Fira de Xàtiva. Sí, en agost. Imprescindible. També la venen al Chino, però no li ho digueu a ningú de Xàtiva, que no s'entere. Bueno, arrocito normalet. Un cigronet, com soc un gossarro, de pot. No pot ser. I ara comença lo raro de l'arròs al forn este. Pimentó roig. Safanorieta, encara que nosaltres de les sobres del putxero, quan fem arròs al forn normal, també li posem safanòria, de la que ha sobrat en el putxero, perquè mos agrada. Però bueno. Berxina, alberxinia, barxina, jo què sé, com li diguen al vostre poble, que n'hi ha mil maneres. Ni puto caso de l'alberxina, no se posa, m'ha equivocat. Aiets. Novedat. Això jo no ho he conegut mai, però bueno, està ahí, tot el món ho coneix. Moniato. Moniato jo, tota la vida m'ha sonat de l'arnadí de moniato, que és un dos, però bueno, també s'utilitza per cuinar, doncs jo vaig a provar el moniato. Que diu, quin culto este tío, ¿no? En realidad me va a probar moniato, una otra cosa que no siga arnadí. Pues no, lo siento, es la primera vez que vaig a probar el moniato fuera del arnadí. I una crelleta. I me falta ver así un caldo, que vaig a fer un caldo de esos chunguillos de verdures. Chunguillo es que está ya preparado y bueno, que no será súper bo, pero bueno, pues un caldo, perquè al final l'arròs n'hi ha que remullar-lo. Lo primer de tot anem a començar a sofregir ingredients. En la tècnica tradicional, la heterodoxa, ortodoxa, heterodoxa o ortodoxa, idea. Bueno, la tècnica tradicional se tiraria directament tot així amb la cassola de fang, però a mi no m'agrada. A mi m'agrada fer-ho primer tot, un poquet, en una paelleta d'estes que no s'apeguen i que es fa tot bé. Bé d'oli, un peu d'oli. Aceite d'oliva virgen extra. Pum, ahí, coses bones. I crelletes. I pegar-li la volta a aquestes coses, ja sabeu que és fundamental. Ulleta de fusta. No, al parrer, xiquets. Bueno, i ara arriba un altre moment clau, que és l'arròs. Mesurar l'arròs. Entonces, anem per parts. Bueno, primer vaig a intentar obrir això. Jo li poso sempre, ara com estem en cada setmana, n'hi ha que cuidar-se, li vaig a cascar 100 grams per adult i pels xiquets 100 grams per a dos. Entonces vaig a posar 300. Pipiri, 293, pipiri, 307. Estupendo. Vale, i ara passa una cosa. Tinc esta mesureta, jo la he pesat, però el tema de l'arròs al forn té una curiositat. I és que, bueno, hi ha gent que no pesa com jo, jo és que com soc un poquet toc, però m'agrada pesar. I com m'agraden els aparells elèctrics, encara més. Però hi ha gent que ho fa directament en el perolet, en un gotet. Jo gaste el perolet per a comptar quants perolets d'arròs posa la cassola. Per què?
Y ahora os vaig a dir el secreto principal para que feu un arròs al forn de la hòstia. Siga el caldo que siga el que tingueu, encara que li poseu aigua, que això se'n diu arròs al forn d'estiu, se li posa aigua perquè siga més lleugeret, no se li posa caldo. Però bueno, al grano. La mesura de l'arròs al forn exacta és el doble más 1. Ojo, repetisc, el doble más 1. És a dir, si jo li poso ara 3 perolets d'arròs, quants li posaré d'aigua? El doble, 6 más 1, 7. 7 d'aigua. 3 d'arròs, 7 d'aigua. 7 de caldo. ¿Vale? La mesura correcta d'arròs al forn, el doble más 1. Això que no se us oblide en la vida i mai fallareu en la mesura. Continua en marxa. Ja tenim ahí... Ja hem posat cigronets, hem posat aquí totes les verdures, ens falta el pimentó roig. Per cert, que abans de treure l'albergina o l'albergina i tot el que he dit, pues oblideu-se que he revisat la recepta i no es posa. No es posa albergina, no s'assusteix. No albergina, stop de albergina. ¿Vale? Pues això, que res, que li he posat ja moniato, li he posat cigrons, li he posat safanòria, ais i creieta. Ja no me falta el pimentó roig i ja... Després pues, posarem el caldo, vaig a posar el forn ja a calfar, jo el posé a tope i després quan vaig a clavar la cassola posem a tope també, a 220, 10 minutets, fins que agarre fortet. I quan passen aquests 10 minutets, 15 minutets més a 180, el baixes. I a partir d'ahí, amigo, si algú sort i has mesurat bé, hazme caso. Ni puto caso lo que acabo de decir. ¿Vale? Es el doble más 1. Estarà ja el caldo consumit o a punt de consumir, se el podeu deixar reposar. Lo important de los al forn és que no es queden molt de caldo, perquè si es queda molt de caldo, amigos, això, així no mos val la tècnica que contava l'altre dia per la fideuà o per la paella, que es quede meloset. No, amigos, el arroz al forn no se pot quedar meloset, s'ha de quedar sequet. Tot no podia ser tan fàcil com la fideuà vegana. Ja tenim el forn posat en marxa, pum, a tope de power, coses que passen. Bueno, i anem a les espècies, poques espècies, pasta roset, poques espècies. Lo primer, pel caldito, perquè faci color, ja ho vaig dir l'altre dia. No li poseu colorant alimentari, que els xiquets se fan hiperactius, ni de conya. Poseu-li un poquet de cúrcuma, ¿vale? La curcumeta le vamos a traer un poquito, Eso es lo que le donará el groguet, el groguet y sé que nos agradan esos arrosets. Vamos a dar arroz blanco. Y ahora, para l'arrosset li tirarem un poquet de... Tendria que haver-lo tirat abans, jo crec, però bueno, no passa res. T'equivoques, poso tirés després. Un poco de pepe roig, pibe roig, pimentón dulce, para que mantengau. Això, un poquet, una espolvoraeta, pi. I ara, què hem de fer? Pues barrejar-ho tot bé, bandidos i bandides. Perquè si no us barreja bé, pues no agarra el gustillo, I té que agarrar el gustillo de les verduretes, del pepe roig que acabem de tirar-li, de tot, Taca. Bueno, chiquillos, momento clave. Caldo bullint, he comptat l'arròs i n'hi ha que posar-lo. El doble más 1 eren 3 i mig, el doble són 7, más 1 són 8. 1, 2, 3, 4, 5. Hosti, perdoneu, les coses del directo, perdoneu, però se m'ha liat. El perolet ja no m'agafava més caldo, estava comptant ahí i no podia, però bueno, ja ho he arreglat, crec, no sé. Ara l'he descomptat i ja no tinc la mesureta i se liarà. Bueno, això ja està, Pim. Ja el tindria. Tindria que pegar-li unes bones merechaetes. Això també és clar. Hola. Pim, paquet.
Per què fem estes menetxadetes? Per què penseu? Va, listos i listes. Pues perquè se distribuïsca bé l'arrosset, i res de cavallons, ni de creus, ni d'històries. Menetxadetes, pim-pam, i se distribuïs l'arròs. I ara ja, així, al forn que està a tope de calfaet i paca dins 10 minuts a 220 i 15 minuts a 180. Pues res. Jo crec que això ja estaria. Cassoleta d'arròs al forn vegana. Pinta mala no té. Ja ho sé. Feu en casa i el proveu i me digueu. Pues això, que ja estaria la cassoleta d'arròs al forn vegana. A veure què tal. A veure molt bé. A veure el moniato i a veure tot això. Ja us conto.